Bon dia a tots. El primer que volia fer és agrair a l'Ajuntament de Sant Josep i a la Biblioteca de Sant Jordi, la Biblioteca Vicent Serra Urbay, l'oportunitat que ens dona per poder continuar compartint amb tots vosaltres les nostres històries, les nostres aventures i els nostres mons imaginaris, que crec que són tan necessaris en aquests dies tan estranys que estem vivint. Per això un saludo molt gran per tots els nens i nenes que us trobem a faltar, que jo us trobo moltíssim a faltar, així que avui us regalo aquest conte. Aprofitant que és la setmana de Sant Jordi, la setmana dels llibres, de les històries i dels contes, i desitjant-vos molta felicitat. Aquesta història d'avui comença amb una gran tormenta al mar Mediterrani. I allí, amb una petita illa, succeeix que un munt de núvols s'arremolinen, s'ajunten amb els vents que hi ha i hi ha una gran tempestat aquella nit. A l'endemà, la tempestat amaina i els núvols es separen. Sorpresa! S'han creat un munt de nous núvols petitets, joves, adolescents, de tota edat i de tota mena. I aquesta història és la d'un d'aquests núvols, que després de néixer amb aquella tempesta, sobre aquella illa petita, al mar Mediterrani, tan ple d'entusiasme, comença a córrer i a volar i a jugar amb les onades, amb els dolfins, amb els peixets voladors, se'n va cap a la platja, li agrada de veure tots els nens jugant a la platja, se'n va cap a les casetes dels pescadors del port de sa Caleta, després se'n va al mar i allí on els pescadors estan pescant, es posa al damunt i els fa una petita ombra. Els pescadors agraïts li diuen adeu amb la mà i el núvol corre d'un puesto cap a un altre. És tan feliç amb aquell mar Mediterrani, però la seva felicitat un dia es veu sorpresa perquè arriba un vent del nord que una altra vegada remolina tots els núvols, els ajunta, els posa en formació i tots els núvols se'n van cap al sud amb una missió. Tots els núvols tenen que arribar fins a les muntanyes gegants del sud de l'Àfrica i allí deixa anar la seva pluja. I anava aquesta formació de tota aquesta família de núvols que va creuar el Mediterrani i el nostre núvol estava allí. Mireu aquelles muntanyes del nou continent. Mireu, hi ha un poble de color blau. Mare, pare, l'heu vist? Sí, au, va, anem, que no podem perdre el temps. Però mireu, hi ha un munt de cabretes. Quines muntanyes. Una llaguna, pare, mare, mireu aquella llaguna. Mira, hi ha uns nens. Va, deixa de fer remor i anem-hi, que tenim pressa. Però anem-hi, que tenim que anar en formació, li va dir el seu pare. I van continuar baixant cap al sud fins que, de cop i volta, va veure algo que li va parar el cor. Era com si fos al mar, però era de color daurat. Era de color vermell, taronja, groc. Era com si fossin ones, però que estiguessin congelades i estaven immòbils. Què és això, mare? Heu vist? Hi ha un mar aquí baix que és de color groc i està parat. Au, va, fill, deixa de dir coses rares, que no veus que és el desert. Que puc anar a veure el mare, sisplau? Ni pensar-hi. No pots trencar la formació, és molt important. Vaya rollo, va dir el nostre núvol. Però va veure allí uns homes de color blau, tots vestits de color blau, amb uns cabells que anaven caminant per allí al mig. I va veure serps, i va veure escorpions, i va veure alacrans, i va veure escarabats, i va veure un munt de petits roedors. Pare, puc anar a veure aquells animalets? Silenci, que no has sentit la teva mare? Tens que respectar la formació. Quin rotllo, va pensar el nostre núvol. Però després va veure que el vent moia aquelles muntanyetes que ja no eren immòbils, que canviaven de forma i no podent s'aguantar, va fer jo vull anar-hi. I quan anava a sortir de la formació, el vent li va dir ben seriós: escolta'm, jove núvol, que no saps que no pots fer el que tu et doni la gana? Respecta la formació. No veus que si baixes allí al desert, els aires calents te poden fondre i t'evaporaràs per sempre més? Respecta la formació.
segueix-nos. Vaya rollo, i la mare li va dir, què s'estàs avergonyant? Què pensaran tots els altres núvols? Ho sento, mare. I el pare li va dir, has vist el que has fet? Ho sento, pare. I es va quedar allí. Però mirava i mirava el desert i no es va poder aguantar. I va fer el que fan tots els adolescents. Allò que li donava la gana. No va fer cas i va fer quan no el miraven. I va baixar. Allí va començar a jugar sobre aquelles muntanyetes de sorra i va veure els camells i els domadors de camells i les jaimes i va passar per un oasis i va passar per un altre lloc que estava tan content així jugant amb aquelles muntanyetes quan de cop i volta la va veure. Una d'aquelles muntanyetes es va girar i mirant-lo amb els seus ulls de colomel li va saludar i li va dir, hola. El núvol es va parar i els seus ulls blaus van quedar parats amb aquells ulls de colomel, amb aquella pell de color daurat, amb aquelles ondulacions de l'or. Hola! Tu qui ets? Li va dir el núvol. Jo sóc una duna. I tu? Jo sóc un núvol. Duna, ets molt guapa. I la duna li va dir, núvol, tu amb els teus cabells arrissadets de color blanc i amb els teus ulls blaus també em sembles molt guapo. Duna, li va dir, i com és ser una duna? Ui, pues ser una duna és molt guai. Perquè estem aquí veient el sol, els estels, la lluna... Bueno, no hi ha gaire res més a fer. Observant el vent, com ens fa pessigolles, i ens mou i ens canvia una miqueta de forma. Però a mi el que més m'agrada, però quasi mai passa, és quan arriba una caravana de camells amb els tuaregs, munten la seva tenda i comencen a fer una festa a la nit al voltant del foc, cantant cançons i explicant històries. Aquests dies m'agraden més que cap un altre dia. I com és ser un núvol? Pues ser un núvol mola mogollon, perquè vas volant d'un puesto cap a un altre en llibertat, cap amunt, cap avall, amb el vent, amb els dolfins, amb el mar, amb les muntanyes. És molt guai. Pues sí que sona bé, quina llibertat. Jo això mai sabré com és. De fet, la meva vida és una mica rara, perquè un dia vindrà un vent molt fort, i amb una tempestat de sorra, desapareixeré per sempre més. Ai, però i això et fica trista? Per què? És que això em fa pensar que la meva vida no té gaire sentit. Oi, no diguis això, mira, tothom té algo que fer a la vida, saps? Els núvols, com jo, tenim un dia ve un vent i ens porta cap a les muntanyes del sud. I allí tindré que deixar anar la meva aigua en forma de pluja i també desapareixeré. Però això no em fica trist, perquè això és el meu destí. Saps? Ah, l'has dit pluja? Sí. Nosaltres aquí no la veiem mai. Només una duna molt velleta, ha dit que una vegada la seva iaia, quan era jove, va conèixer una duna que deia que havia conegut una duna que havia vist una duna que deia que un dia va conèixer una duna que va veure la pluja. I diuen que quan això va passar i la pluja va caure a les dunes, aquelles que van ser tocades per la pluja es van convertir en muntanyetes verdes, totes plenes de floretes. I per això nosaltres a la pluja li diem paradís. Ah, paradís? Pues mira, duna, puc fer una pregunta? Tu vols ser la meva millor amiga? Pues vale, perquè m'has caigut molt simpàtic. Sí, seré la teva millor amiga. Que bé, pues saps què? Com ets la meva millor amiga, jo te faré un regal de superamics. Me posaré damunt teu i te deixaré anar a la meva pluja i així podràs conèixer el paradís. Faries això per mi? Però
és que si fas això desapareixerà, si jo no vull pas això. Ai, això no importa, perquè saps què? Jo tinc que desaparèixer tard o d'hora. I què més bonic que desaparèixer fent-te un regal. I sense que la Duna pogués dir res, el núvol se li va ficar a sobre i va començar a deixar unes gotetes de pluja que quan van tocar la pell de la Duna van començar a fer uns dibuixets i li van començar a fer pessigolles i la Duna va començar a riure i el núvol va deixar anar més gotes i més pluja i la Duna es va començar a sentir més bé i van començar a ballar amb les gotetes, la pluja, l'aigua, la sorra, el vent, la Duna i el núvol. Fins que l'endemà, quan va sortir el sol, només hi havia la Duna i del núvol no quedava res. Havia desaparegut per sempre més, però la Duna havia canviat totalment i ara era una muntanyeta de color verd, amb un munt de floretes de colors, de tots els colors de l'arcoiris. Estava tan feliç i quan van arribar els següents núvols van veure aquella muntanyeta plena de flors i pensant que havien arribat a les muntanyes del sud van deixar anar la seva pluja i va caure sobre aquella Duna. I els següents núvols veien aquella muntanya verda també i uns altres, i més pluja i més núvols i més verd i més floretes i més plantetes, fins que aquella Duna va canviar tant que ara era un gran oasis amb palmeres, dàtils, plantes de tota mena, un llaguet que era on bevien tots els animalets. Tan gran i tan bonic es va fer aquell oasis, que no parava de rebre els núvols i la pluja, que totes les caravanes de camells quan creuaven el desert feien una aturada obligatòria amb aquell oasis per menjar dàtils, per beure d'aquella aigua, per descansar a la seva ombra. I aquella Duna va escoltar totes les històries al voltant del foc i totes les cançons i va ser tan feliç. I tot allò sabeu per què? Perquè un dia algú no va tenir por de donar tot el que tenia per algo tan bonic com l'amistat. I conte contat, conte acabat.